Yeah, the hate, the grind, the sweat, the blood, the time, my motivation. I work too hard, too long, and not be in the conversation. My team been up, way up, ain't nothing less than domination. I got the game and safe with lock and key and combination. Keep it gold and high sight, don't focus on what's hindsight. Sleeping on me, tell them night, night, it's my time in a bright light. Don't ever pay no mind and keep it pushing, don't ever give them a sound. They gon' love you when you shine it, but they wanna talk about you when you down. Motivation, all the hating that they doing, that shit motivation. Staying winning, nothing less, ain't no consolation. Used to tell me that I couldn't, that's my motivation. Hola a tothom, què tal? Com estem? Un dia més aquí a Territori Vermell amb la secció Time Out, amb entrevistes a diferents personalitats que han estat claus també en el passat i també ara en l'actualitat del bàsquet Manresa. I avui ens acompanya una persona que, primer de tot, també donar les gràcies a l'Ernest de Gran Animació, que m'ha ajudat a poder que estigués aquí. Una persona que ha sigut molt clau. Ara, la temporada passada encara va estar al club, però fa unes quantes temporades va ser l'entrenador que estava al capdavant quan es va aconseguir la Copa del Rei. Fa uns mesos, al febrer, vam fer un especial de Copa del Rei on va estar el Joan Creus i l'Esteller aquí al programa, i avui ens acompanya Salva Maldonado. Què tal? Com estàs? Bona tarda, molt bé. Fàbula. Perfecte. Salva, jo et volia demanar, començant una mica així d'això, una mica quin és el secret, perquè, ostres, 25 anys més de 25 anys com a entrenador a l'elit, més de 600 partits com a professional. Quin és el secret per fer d'entrenador que has anat seguint any rere any per anar-te reinventant i estar tants anys? Bueno, el secret o la part principal és la passió que tinc pel bàsquet des de que vaig començar als 10 anys a jugar, no? I després em vaig interessar a partir dels 17 ja, que em vaig fer el títol d'entrenador, als 17 anys. I bàsicament il·lusió. Després vaig començar la meva vida privada, sempre entrenant, treballant, fins que va arribar l'oportunitat de Manresa de fer la meva afició, la meva professió, no? Llavors, a l'any 91. Secrets, i després de trajectòries ben bé que és a l'atzar, no? Estem en situacions diferents, no saps el que passarà, resultats, etcètera. I he anat mantenint etapes bones, etapes dolentes, etapes en les quals t'has de tornar a aixecar-te i seguir, però jo crec que la base és la il·lusió que tens o que tinc per aquest esport i que m'ha fet estar pràcticament, encara estic en actiu. En formació, però estic en actiu. Sí, t'hem vist en clínics, no? També ara fa unes setmanes amb Diego Campo i això també t'hem vist. Sí, temes de formació, bàsicament, de temes de cursos d'entrenador, xerrades, i després estic entrenant també. Ara, l'any passat vaig estar en un equip infantil de primer any a Vilassar i ara aquest any que ve estaria premiat amb un equip de cadet primer any en formació i ajudant també a créixer els entrenadors dels clubs que estic ara. Vull dir, és la meva afició des d'una altra vessant, no? Des de l'etapa, torno als orígens de l'etapa formativa i aportant el que pugui. Ara dius que estàs en etapes de formació, amb equips cadets i això. És una cosa que omple molt poder ensenyar a nens que en un futur poden ser futures estrelles en el món del bàsquet? Jo és el que vaig fer fins que vaig arribar a Manresa al 91. De fet, a Manresa vaig jugar precisament, en plan d'anècdota, la final del campionat d'Espanya cadet el mes de maig amb la penya que vam quedar campions d'Espanya. I casualment, 3 mesos després, estava amb la roba de Manresa allà al Vell Congost i iniciar la meva etapa professional amb el Pedro Martínez. He tornat al juit perquè és el que és molt més gratificant, no? És una professió i et dediques a allò, per sort estàs més o menys a la part de dalt, el professionalisme, a l'elit, i ara estic a la vessant més
repeteixo, formativa. I l'únic que en resta aquí, també és cert, és de l'equip de l'alta competició, és que, bueno, doncs estic de secretari general del Sindicat d'Entrenadors Professionals del CINEP. Soc el secretari general i, bueno, doncs veiem com a sindicat per les condicions laborals dels entrenadors a nivell nacional, no? Anem a parlar una mica de la teva arribada a Manresa. Pedro Martínez era l'entrenador principal i tu estàs d'ajudant. Com es dona una mica, com deies, estaves a la penya, una mica com es dona aquesta arribada a Manresa al 91? Bueno, jo és que vaig treballar amb ell 3 anys a Manresa. Sí, a la penya, al joventut. Després va haver un any que hi va anar al sènior i jo em vaig quedar amb el cadet, que va ser el 90 tal, i després ell va anar a Manresa amb aquest impàs, aquest any 90-91, i després suposo que devia buscar un ajudant i estava també amb el Ricard allà, el Ricard Casas, i bueno, devia pensar en mi, perquè havia estat amb ell treballant, es coneixia, i em va donar aquesta oportunitat, com després, 33 anys després, va haver una altra trucada igual, semblant, per acabar l'acomiadament fa un any i mig, així, 2 anys, 2 temporades ja, per acabar la meva etapa a Manresa. Aquesta trucada, bueno, sempre s'ha dit que tu realment és per això. El Pedro, bueno, marxa a salvacamps d'entrenador i tu ja vas dir que si no hagués sigut, bueno, el Pau Pedro no haguessis vingut aquí a Manresa. Creus que és l'acomiadament una mica xulo, és a dir, on vas començar d'entrenador professional i acabes tancant una etapa? Tal qual, no s'ho he pogut explicar millor. Em vaig iniciar allà, casualment també va néixer la meva filla, i amb aquell any 91, i la meva etapa professional la vaig poder acabar l'any passat, 34 anys després, la meva filla va tenir una filla, ja vaig poder venir al partit amb un mes i mig o 2. Bueno, jo crec que és una mica... Era una senyal que era el meu moment i que no tenia pensat durant temps, però que millor al mateix lloc, al mateix club, el club que hi ha estat molts més anys, que m'estimo molt, i amb el mateix entrenador al costat i que millor acomiadament que aquell, no? Jo crec que en aquest sentit s'ha donat així i jo crec que és una bona forma de tancar un cercle. Ara, amb el Pedro, bueno, sou amics. Es nota molt la diferència del Pedro Martínez quan vas tu estar en el principi a Manresa fins ara aquesta última etapa a nivell d'entrenador? Creus que ha evolucionat molt i s'ha sapigut reinventar? Bueno, sense dubte, el bàsquet del 91 no és el bàsquet del 2005, 2026, 25 ara. Hem tingut, durant aquests anys, jo també vaig poder estar allà treballant professionalment, hem coincidit molt contra un contra l'altre en multitud d'ocasions, i ells s'ha tingut que reinventar i jo crec que el gran que de tot és mantenir-se tants anys en diferents equips i poder seguir treballant en un món tan competitiu com el nostre, tants anys, no? Aleshores, tens de reinventar-te i intentar treure rendiment d'on estàs, no? Per poder estar molts anys. Arribar, crec que estem en unes situacions èquits, però el difícil, en el cas d'ell, evidentment, amb 1000 i escaig partits, quan jo vaig començar, ell ja portava 2 anys d'entrenador i ell segueix i jo ja he plegat, i durant aquest temps jo també he tingut alguns breaks aquí, però sí que tens de reinventar-te com a entrenador. Reinventant-te, no, vas evolucionant. Amb el bàsquet evoluciona i tu evoluciones. De totes formes, a la moda d'entrenar i coses d'aquestes, amb l'essència no he vist grans canvis, tampoc. A l'essència del que parlem, de forma d'un entrenador, no de coses de tàctica, de tal, que estem parlant de moments super... Jo era el segle passat i no tenia ni temes audiovisuals, ni mitjans d'això, tot a mà, ho tinc encara tot aquí a casa, de reunions, apuntades a mà, els entrenos,
hi havia scouting de com estan ara, no hi havia visualització en plan de... Que ha canviat molt, tot, ara deu haver Ha canviat evolucionat molt, tant del tema numèric, estadístic i anàlisi, com a d'això, però el bàsquet és el bàsquet al final. No oblidem mai que el bàsquet, intento recordar-ho bastant, és un joc, no? Cada joc col·lectiu, a més. Passen 1000 coses, les que depenen de tu, les que depenen dels altres, i la incertesa de què passarà, no? Amb els resultats, amb les coses que es donen al bàsquet que fan que la cosa vagi cap a un costat, l'americà que se'n lesiona, l'altre que se'n va, l'altre que... Vull dir, és saber conviure amb aquest món complicat i el Pedro ha tingut aquesta, bueno, és l'entrenador més partits ja pràcticament de tota la història del bàsquet espanyol. I bueno, jo he tingut la sort de poder estar amb ell i després també fer la meva trajectòria, la meva lluita. I per acabar, sempre dic que també la clau de l'entrenador que allarga molt és que les victòries són les derrotes. Si tu ets capaç d'aconseguir a la teva trajectòria 400 derrotes o 380 o això, és bona senyal. Per què és bona senyal? I la gent, conyo, sí, perquè has estat allà, has pogut estar allà treballant. Has pogut fer, no? Per dir-ho així, has pogut fer. És a dir, si has estat en derrotes vol dir que estaves allà. I has pogut tenir continuïtat d'esclús per la que sigui, per intentar aconseguir objectius, que normalment els aconsegueixes, i traient rendiment als equips que tens, no? Amb etapes de tot tipus que hem passat o s'ha passat durant aquests 20 o 30 anys, no? De tot tipus de clubs, de tot tipus de presidències, de 2 americans, de 3 americans, de regles noves, de canvi de normes, de regles a 24, de tot, no? A nivell i de forma de joc, no? La utilització del llançament, etc. Bueno, que ha d'acoplar-se i si tens tantes derrotes, com sempre dic, vol dir que has tingut una trajectòria. Sí, totalment d'acord. Parlàvem, que vas estar ajudant de Pedro i un cop, se't dona aquesta oportunitat de ser primer entrenador del Manresa i al cap d'unes temporades es dona un fet que el Manresa es classifica per la Copa del Rei de Múrcia i queda campió. Ho vam parlar, com he dit, en aquest programa especial, sobretot amb el Joan Creus, bastant d'aquest tema, però quina era la perspectiva? Et veies un cop arribant a Múrcia només arribant allà quedar campió o veies una fita molt complicada? Bueno, complicada era des del moment en el qual no has guanyat mai la Copa. Si no has guanyat mai, complicada la veus. Això és el que és una Copa del Rei, que van 8 equips i guanya un i 7 perden, no? Sí, amb la línia de que, ja anar és una heroïcitat. Jo crec que és molt important també com arribis. També el bàsquet ha canviat. Abans érem 3 americans i la resta espanyols. I es jugava amb menys rotacions que ara. És a dir, que si tens una bossa, com nosaltres vam tenir una base bona d'espanyols, que jo crec que la clau del Manresa del 90 ve a la incorporació del Chichi Creus, o sigui, claríssim, l'evolució és vital, perquè hi ha una estructura bona, un esquelet d'equip boníssim, després tota Penyarroia, després va venir Roger, Esteller, etc. Si això ho enquadres amb encertar amb els americans, competir podies competir en quasi qualsevol, no? Perquè els equips, que els americans nostres no eren molt pitjors que els del Barça o els del tal, en tot cas. Ni quan vam fer la Copa ni després quan es va guanyar la Lliga. És a dir, i muntes un equip amb una línia ja treballant temps i et vam arribar a la Copa també amb 8 victòries. Abans d'arribar a la Copa crec que teníem 8 victòries seguides. I com arribis és molt important. I després com arribin a la resta. És a dir, aquell any el Barça i el Madrid, sí, el Barça tenia un equip bo, però el Madrid va punxar amb el Múrcia de no sé quantos. I, ja havien guanyat aquí, també a casa, crec, tinc un vídeo del Manresa Madrid, crec que era, no sé si Obradovic i tal, que vam guanyar. I, podies competir a un segon. I després van donar aquest factor també de ser un bon equip, treballar bé i tenir sort. O sigui, hi ha més factors, però aquests són bàsics. És a dir, i nosaltres en aquell moment veníem d'una línia bona, teníem
un bon equip, teníem molt bons jugadors i teníem guanyàvem molts partits a la Lliga ACB també, i arribes en dinàmica amb jugadors experts, que és un altre aspecte que es té que tenir clar, jugadors veteranos, com ara el Madrid quan ha guanyat la Lliga, no? Pues no guanyes la Lliga en els de 20 anys, no guanyes ni la Copa ni nada. O sigui, en 20 anys tens l'il·lusió de, però no podràs guanyar la Lliga. Necessites gent experta, energia dels joves, però experiència... Una mica barrejat, no? Una barreja bona, no? Una barreja bona, aleshores. Bueno, jo crec que vam arribar molt bé i després, el grup es va mantenir, jo vaig seguir una temporada més i a la següent es va guanyar la Lliga. Amb pràcticament el mateix equip que vaig deixar quan vaig marxar jo, amb 8 jugadors d'aquell any. Vull dir, retocant a l'Alston i no sé qui van fitxar, i el Jones, crec, per 2 tal, i l'equip es va donar les casualitats o les d'això i l'encert de poder, no? Però veníem amb una empenta, jo crec que des 91, així vam anar guanyant, es vam ficar a Europa el 93 o així, el 94, vull dir, vam anar fent, no? Vam anar un procés llarg, aconseguir coses. Jo crec que la clau és si creus, muntar l'estructura bàsica i una forma de treballar també amb un seguiment, és a dir, va anar Pedro, que ja va estar uns anys, 3 més un 4, jo vaig estar 3 amb ell, 3 jo, després va estar el Luis, que també va ser jugat amb una trajectòria semblant, i això jo crec que és molt important, no? De cara a poder aconseguir èxits. Va ser el primer gran títol aquí a Manresa que es va aconseguir. No sé si tens alguna anècdota o algun record de com ho vau viure la celebració, alguna cosa especial que passés en aquells dies de quan vau quedar campions de Copa. Bueno, clar, sí que ara quan veig vídeos i veig, bueno, clar, quan guanyes el primer títol, és el primer títol. Sí. Va ser una mica de bogeria, no? Tant el pavelló, amb els directius, les famílies, com quan vam arribar a Manresa, no? I després suposo que amb la Lliga es va repetir, però aquell punt d'haver guanyat alguna cosa, de sentir-se campió, un club amb tanta trajectòria com a Manresa, no? I un equip humil, poder aconseguir un títol, va ser la bogeria, amb els cotxes, no sé què, bueno. Tinc una mica nubulosa també, és cert, no em recordo de temes molt... Masses emocions, no? També suposo, al final, és que viure aquell moment amb tanta intensitat, suposo els nervis del partit, d'una cosa i l'altra, encara no et vas poder acabar de... No, vaig viure això amb les famílies, sí que ho recordo molt, les famílies eren dels jugadors i inclús les nostres, dels entrenadors, eren molt amigues, es reunien per veure els partits. Bueno, era una cosa una mica diferent, clar, després la celebració va ser bestial, no? I sí, ho recordo. I la prova és que, 29 anys després encara cada any de Copa, tal, i es recorda. I la gent, els tedequeros, els manresans, i els fills aquests, perquè jo quan vaig em trobo un de Manresa ja fa tants anys, però encara, hòstia, total, se'n recorda, perquè és del Manresa, del TDK en el seu moment, i els fills aquests ja anaven al camp, i els avis, lògicament, i la gent de la meva edat, que ja són grans. I vull dir, tothom sap que el Manresa va guanyar la Copa i després la Lliga aquell any, no? I això és una cosa que tenim, que ja no ho trobarà ningú, i que va perdurant i va passant de generació en generació. Així que tu vas a camp de no sé què i, coneixen a un jugador, l'altre va a camp de la penya, i, millor no coneix a ningú, o l'altre lo coneixen tal, però coses molt d'així. Sí. Aconseguir després títols, no? Amb la vida, amb la temporada i tal, ja. Però Manresa i comarca amb aquest tema no he trobat cosa igual. Salva, per anar tancant la xerrada, aquest any es va donar un fet històric en el club perquè es va fer la retirada de la teva samarreta amb la de 218 partits. Comentaves això, que al final no t'ho esperaves en aquell moment perquè va ser una mica sorpresa. Com se sent ser el primer entrenador un cop haver-se retirat del bàsquet professional que tingui la samarreta penjada en el Nou Congost? Home, seré el més franc possible.
una alegria immensa i un orgull de poder, no tant, sinó que un entrenador es retiri la samarreta, no? Un gest encomiable de part del presi i de més junta i de tota la gent que forma el club, i em va semblar una cosa molt espectacular. A més, es van donar molts factors, perquè a més coincidia també amb el Pedro, que venia amb el Pedro, amb el València. vull dir que I el vam guanyar. Sí. I, bueno, molt d'orgull, bàsicament. Tant de la tasca, personalment, com amb la meva faceta d'entrenador, no? Dels col·legues, del cooperativisme, de que un entrenador, que sóc jo, però hi ha altres que tindrien de tenir la samarreta retirada, que em porten 15 anys en un club, o 10, el Moncho a Obradoiro, jo què sé, o el Pedro ara a Manresa d'aquí un temps, o el que sigui. Vull dir, gent que digui, no, aquí aquest has format part de la nostra història, el que sigui, dic en aquest cas, sense posar noms, no? Però perquè ha estat 10 anys, ha estat 15, com el tema del Cingle, Penyarrotlles, de jugadors i tal, però també hi ha entrenadors que han estat allà moltíssims anys i formen part de la història del club. Doncs, home, que hi hagi algun reconeixement d'aquest tipus me n'alegra molt. A nivell general també parlo, i estic molt orgullós. L'última ja, una mica, després de la marxa teva i del Pedro aquesta temporada, una mica com, des de fora, com has vist una mica l'equip, com l'has vist aquesta temporada? L'he vist molt bé. L'he vist molt bé perquè després de marxar els entrenadors, bueno, va quedar el Marc i el Litus, Marc Castany i el Litus, Flores. I, bueno, va venir entrenador que, bueno, pues, coneix molt el Pedro i a mi també, i que havia estat a Manresa també. Però no era fàcil, amb 8 canvis o 9 de jugadors. Crec que és cert que es mantenia la base, diguem, de l'esquelet, no? Home, el Dani, el Guillem, Marcis, saps? Aquells 4 o 5 jugadors una mica. Que mantingut una mica. Que feien d'enllaç, d'explicar el que és el Manresa, quan entra al vestidor, quan tal qual, han sigut molt importants, però sí és cert que després tens de fer enrotllar allò, és a dir, tens de fer enrotllar 12 jugadors, 8 nous, amb un... Sí, la pista ajuda molt i el camp ajuda molt, ja sí, però després tens de jugar. Sí. El Congost sol no guanya partits, com ja s'hem vist altres dècades menys bones, del 10 al tal, altres èpoques que ha sigut diferent, èpoques en les quals s'ha perdut molt i perquè no s'ha aconseguit, per mil motius, equips o portar una línia de treball o el que sigui, no s'ha aconseguit. Jo crec que s'ha fet molt bona temporada fins a on s'ha pogut, no? El tema d'Europa també va anar bé, si es va arribar fins on es va poder. L'equip possiblement va arribar una mica justet, així a nivell ja de gros, una mica justet al final, segurament. Però la trajectòria és inqüestionable, és a dir, sempre ha estat a dalt, va anar a la Copa del Rei, i al final va quedar el playoff a últim moment, però ha estat pràcticament el 90% de la temporada en llocs de playoff i jo crec que la gent pot estar satisfeta i d'haver... No ha aguantat el xaparrón, entre cometes, i bueno, ara a veure si, havent passat tot aquest cataclisme, a veure si ajudem per salvar-se. No. El Manresa sempre ha estat allà a la part alta, amb més victòries que derrotes sempre, i això és una cosa molt positiva. Veurem ara de cara a la propera temporada, esperem que segueixi igual de bé. I res... Jo també ho espero. Sí, esperem que sí. I res, Saba, un autèntic plaer que hagis pogut estar aquí. Suposo que, bueno, anirem coincidint algun dia a un nou concurs o... No vaig massa, sincerament, m'agradaria anar més. L'any que ve suposo que aniré algun més que aquest any. A Lliga Catalana, potser, no? A Lliga Catalana potser ens trobem per allà, pot ser? A Tarragona on és? A Tarragona, sí, aquest any. Tampoc, bueno, no ho sé, qualsevol dia passo, sí, no, això. Porto molts anys pujant a Manresa, amb el qual tenia una mica de tema... Descanses, no?, una mica? Cada cotxe allà, una mica tal, no, dic en broma. S'han donat altres històries, jo també tinc coses personals i tal, però crec que Manresa és casa meva, jo allà estic encantat que pujo i l'any que ve segur que pujo, segur. Doncs res, Saba, moltes gràcies per estar aquí i res, ens anem veient. Gràcies. Segurament. Molta salut i bon estiu a tothom.